Des de fa molts anys, el Consorci del Parc de la Serralada Litoral està treballant per ampliar el parc. Fa una dècada, la justícia va tombar el projecte i un dels reptes de Marc Candela, el nou president de l'entitat, és poder enllestir aquest procés i materialitzar aquesta ampliació. Molt content, molt satisfet i sobretot amb molts reptes i amb molta feina per endavant, perquè és un parc que volem que s'acabi de materialitzar la seva ampliació. És una ampliació que fa més de 10 anys que ja estem treballant, que la vam aprovar però que després judicialment ens la van tirar en compte i per tant acaba de materialitzar aquesta ampliació, fer-la possible i també que el parc miri a les dues vessants, que miri al Maresme com ja hi mira però també miri cap al Vallès. Un altre dels objectius que es planteja és treballar per millorar les entrades i sortides del parc, sobretot des del Vallès, dignificant els espais d'accés a la serralada litoral. Un parc que uneix el litoral amb les valls interiors i que a més està ple d'història amb dòlmens i restes arqueològiques d'època ibèrica, ermites i castells. Millorar els serveis, les entrades i sortides de la ciutadania al parc, la qualitat ambiental del parc, però també, i amb la línia aquesta que deia, les entrades i sortides, com treballem aquesta gestió entre allò urbà i el parc, pel que té a veure des del senglar, els accessos motoritzats al parc, tot aquest àmbit l'hem d'acabar de treballar bé. El Consorci del Parc de la Serralada Litoral està format per 15 municipis, la Diputació de Barcelona, la Generalitat i els Consells Comarcals del Vallès Oriental i del Maresme.